Hola, bon dia. Soc la Lina Torres i soc dinamitzadora dels parcs de salut de DeepSalut i dels itineraris i vies saludables. També soc la coordinadora de tot oci de les activitats físiques. El motiu d'aquest vídeo és perquè aquests dies de confinament tothom hem d'estar tancats a casa i el motiu d'aquest vídeo és per apropar-nos més a la gent i per veure que podem fer exercici a casa, tinguem o no tinguem material. I així, fer exercici ens aporta benestar físic i psicològic, perquè a l'hora de fer exercici estem més alegres i ens trobem millor i també molt important, també pel cap, perquè aquests dies d'estar tancats, el cap a vegades pensa massa. La sessió que avui us presentaré serà una sessió d'entre 25 minutets i serà una sessió de manteniment, de treballar el cos general, un manteniment una mica light, sense intensificar molt, per evitar lesions i apte per totes les edats. Començarem fent un escalfament dinàmic, que tant el faré de dues maneres, drets com asseguts. I llavors passarem a la part de treballar una mica general, una mica cames, una mica cintura i una mica braços. I també farem una part drets i una part asseguts. I acabarem amb una mica de relaxació. No farem cap exercici estirats, perquè com que a vegades hi ha gent que teniu patologies o que us han operat o que teniu vertigen i el moment d'estirar-nos pot ser una mica complicat, doncs així no hi ha problema, tant si els fem drets com si els fem asseguts, no hi ha problema i tothom els pot fer. Jo faré un exemple una mica general de tots els exercicis, faré una sèrie de 8. Evidentment, si algú està molt bé físicament i vol fer més sèries per intensificar una mica més, pot fer més sèries i més repeticions, pot fer 2, 3 sèries. Si algú veu que quan fa els exercicis nota una molèstia o li fa mal, evidentment que no faci aquell exercici. I si no, que en faci menys, jo faré un mínim de 8. Si se n'han de fer 4, se'n fa 4. L'important és moure'ns, trobar-nos bé i estar alegres, que és molt important. I també podem posar una mica de música de fons si ens agrada la música i ens serveix per animar-nos una mica, d'acord? Doncs començarem ja amb la sessió amb l'escalfament que he dit. També és important que utilitzarem, jo tinc un puf aquí, farem servir una cadira. D'acord? Jo com que tinc la barra, hi haurà coses que les faré amb la barra, però evidentment amb el espatller d'una cadira ens serveix per recolzar-nos. Comencem doncs. Començarem primer amb un escalfament una mica així dinàmic i aixequem els braços. Molt bé. És important sempre anar respirant, agafar aire pel nas i deixar anar per la boca. Sempre agafem aire pel nas, deixem anar per la boca. Mai agafem aire per la boca, perquè si no se'ns asseca la gola. I ara el braç endavant. Molt bé. Jo faig una mica de balanceig amb les cames. Si a algú li costa fer el balanceig, que estigui quiet i ho faci només amb els braços, cap problema. Molt bé, i ara pugem una mica un braç i l'altre. Un braç i l'altre. Molt bé. I tots els braços. També és important que a l'hora de fer tots els exercicis, ja sigui drets, i fins i tot quan esteu per casa, caminant d'un costat a l'altre, amagar la panxa. Així estem fent abdominal, també, que és molt important tenir l'abdominal dur, per així alliberar tensions a les lumbars. Molt bé, i ara obrim el braç, un braç i l'altre. Molt bé. I sempre amb un somriure a la cara. Hem d'estar alegres i contents. I tots dos, tots els braços. Jo vaig a un ritme, si algú ha d'anar més a poc, que diu, ui, la Lina va massa ràpid. Ho fem més a poc, no hi ha problema. I ara aixequem un braç dret amunt. Un,
fins i tot podem acompanyar el braç, el mateix braç o el braç contrari. Si el fem amb el braç contrari, treballem encara més la coordinació. Molt bé. Molt bé. I ara ens quedem aquí i fem marxa. I el que podem fer és fer 4 passets endavant i endarrere. I 1, 2, 3, molt bé. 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 I quan arribem podem fer una palmada. I així alegrem una mica més. Endavant. Endarrere. Endavant. Endarrere. Per complicar una mica més, quan arribem aixequem un genoll i quan anem enrere aixequem l'altre. Un i l'altre. Un i l'altre. Molt bé. Un i l'altre. I un. Molt bé. I ara podem afegir braços d'un costat a l'altre i anem endavant o darrere. Si veiem que compaginar els dos exercicis, braços i cames, costa una mica, primer fem un i després fem l'altre, cap problema. Més que res és per donar opcions de veure el que podem fer. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Ara ens quedem quiets, el farem una mica més lent i fem un moviment de cadera, de cintura. Movem. Molt bé. Un costat. Perfecte. I l'altre. Fent una rotació. Molt bé. I ara podem fer una rotació de canells. Rotació. Un costat i l'altre. Molt bé. Ara passem al segon escalfament, que el fem asseguts, agafo la cadira, ens assentem, si és que em veieu bé, molt bé. I ara el podem fer. Rotacions a darrere, un i l'altre. Si algú té problema d'espatlla i no pot aixecar tant el braç, que no l'aixequi tant, i si hi ha algun exercici, com he dit abans, que no es pot fer perquè fa mal, no el fem, Endavant. Aquí es tracta de fer esport i de trobar-nos bé, no de lesionar-nos. Molt bé. I ara podem fer un braç i l'altre. Sempre recordem la panxa amagada. Panxa amagada i si estem asseguts, l'esquena una mica recta. Hem de tenir bona posició. Si també teniu una cadira que teniu respatller, podem aprofitar, si us costa una mica de mantenir la posició, d'estar-nos ben recolzats en el respatller de la cadira. Molt bé. I també podem fer, com hem fet abans, pujar el genoll, pugem aquí. Un genoll i l'altre. I recordem panxa amagada. Sí? Fins allà on arribem. Molt bé. I ara també el que podem fer és obro una cama, obro l'altra. I un, i l'altre. I un. Molt bé. I l'altre. Un, i l'altre. Molt bé. Si ho podem complicar una mica més i posem un braç i l'altre. Veieu que estic posant el braç contrari a la cama, que és més complicat. A vegades costa. Si feu el mateix braç i la mateixa cama no passa res. La qüestió és moure's. Aquí es pot treballar una mica més també la coordinació. Sí? Un braç i l'altre. Un i l'altre. Molt bé. I també podem fer una patada. Patada, patada. Si algú pot anar més a pressa, la podem fer més ràpida. Si algú no pot anar tan a pressa, doncs més a poc. Cadascú pot anivellar al seu nivell. I també podem posar el braç contrari. Un braç i l'altre. Un braç i l'altre. Veieu que tant podem fer escalfament, tant drets com asseguts.
Molt bé. I també estar aquí i pujar els braços sense moure les cames. També senzill. Un braç i l'altre. Un i l'altre. Molt bé. L'altre. Fem una rotació endavant. Inclús podem acompanyar una mica el cos. Endavant i enrere. Endavant, enrere. Endavant, enrere. I endavant. I ara ho farem al revés. Rodem enrere. I també fem el mateix. Anem endavant, anem enrere. Anem endavant, anem enrere. Anem endavant, anem enrere. Anem endavant. I ara ho podem complicar una mica més. Quan anem endavant, rodem endavant. I quan anem enrere, rodem enrere. Endavant, enrere. Endavant, enrere. Que ens podem ligar, cap problema. Si treballem una mica també el cap, la coordinació, molt important. Endavant, enrere. I endavant. Molt bé. Ara hem fet una mica un bon escalfament. Sí? Podem agafar aire aquí. Un. Deixem anar, sempre recordem, agafem aire pel nas. Deixem anar per la boca. I agafem aire pel nas. Deixem anar per la boca. Ara hem fet una mica d'escalfament. Ara passarem a fer una mica de treball de cames. El treball que farem és, com que jo tinc la barra, l'aprofito, tenim una cadira, agafem la cadira. Ens agafem aquí. Sempre recordem panxa amarrada. Sí? I ho podem fer de costat. La cama ben de costat, no cal aixecar la cama molt en l'aire. I treballem aquesta zona d'aquí, de costat. I mantenim l'esquena recta. No fem el balanceig, aquí. I estem treballant. Sí? 5, 6, 7. Molt bé. I ara canviem. Canviem de costat i fem el mateix per l'altre costat. També en fem 8. Si a algú li costa molt i en vol fer 2, en vol fer 4, cap problema. Si algú pot més, que faci 2 sèries, no hi ha problema. Sempre panxa amagada. I així estem treballant abdominal. Molt bé. I un més. Molt bé. Per treballar gluti. Tant puc fer així lateral, jo me poso d'esquenes. I llavors treballem el gluti amb la cama. Anem enrere i aquí. Veieu que no balancejo pel cos endavant, no. Mantinc. I no cal, molt enrere la cama. Si forcem molt enrere, llavors forçaríem massa les lumbars, no. Anem enrere just per treballar una mica el gluti. I ben recolzats. Fem una cama. Molt bé. Fem una cama i fem l'altra cama. I amb això estem treballant el gluti. Sempre recordem d'anar respirant, Agafem aire pel nas, deixem anar per la boca, així ens cansem menys a l'hora de fer els exercicis. Molt bé. I en fem un altre. I ara treballem el quàdriceps, la cuixa, aquí sobre. També ben recolzats, fem una mica de pas endavant i pugem i baixem. Si cal, per treballar més, no toquem a terra. Si a algú li costa molt, doncs més enrere perquè veieu, que descansi un moment. Jo el faig sense tocar terra. Si a algú sí que li costa molt, que descansi. Anem treballant. Fem una cama. I amb això estem treballant el quàdriceps, que és la cuixa, d'aquí sobre. Molt bé. I ara farem el mateix, ens podem girar, jo no m'ajuda així em veieu la cara, amb l'altre també. Bona posició corporal. I pugem i baixem. I amb això treballaríem una mica les cames, en general. Perquè, com he dit, és una sessió general. Altres companys meus ja fan vídeos més específics de cada zona. Jo, és una sessió per treballar una mica tot general.
mica de gluti, una mica de lateral i una mica de cuixa. Tornaré a agafar la cadira i ara treballarem una mica els braços. Molt bé. Ben sentats i treballem una mica el bíceps. Sense pes, sense res. Veieu que es pot treballar amb el cos només. Flexionem i baixem. Agafem aire, deixem anar. Sí? Agafem aire, deixem anar. I ara tinc els punys tancats. Una opció que podem fer és obrir i al pujar tanquem les mans. Obrim i tanquem. D'aquesta manera, al anar obrint tancant les mans, també estem treballant la circulació i el bombeig de la sang cap al cor, molt important. Agafem aire, deixem anar. Estem treballant circulació i a més estem treballant els bíceps. Val? Si ens cansa molt fer els dos braços alhora, en podem fer un, en podem fer l'altre. Un i l'altre. I fins i tot combinant, fem un, l'altre i tot dos. Un, l'altre i tot dos, si és més divertit. Un, l'altre, tot dos. I un, l'altre. Molt important, els colzes no els separen del cos. No pugem, per fer aquest exercici. Els colzes aquí al costat del cos. I així treballem, intensifiquem més el bíceps. I per treballar una mica més, ens podem quedar aquí a la meitat, punys tancats, i fem un rebot. I així intensifiquem una mica més el treball del bíceps. Fem un rebot aquí, sempre, panxa amagada. Molt bé. Fem, per exemple, 8 rebots. I tornem a baixar, a pujar, a baixar, a pujar. Molt bé. Molt bé. Perfecte. I aquí sentats podem fer un altre treball, de treballar una mica les espatlles, que és pujo un braç, no passem de l'horitzontal, pujo l'altre i els apugem tots dos. Pujo un braç, pujo l'altre i tots dos. Pujo un, pujo l'altre i tots dos. I veiem que no passem de l'horitzontal. Estem treballant part de l'espatlla i podem fer el mateix obrint. Pujo un, pujo l'altre, tots dos. Pujo un, l'altre, tots dos. Em pujo un, pujo l'altre, tots dos. Em pujo un, pujo l'altre, tots dos. I em pujo un, pujo l'altre i tots dos. I llavors podem treballar el tríceps. Ens podem posar una mica així endavant. Flexionem i estirem aquí enrere. Jo m'aixeco, em poso així perquè em veieu, posició, i aquí. Veieu? Els colzes també els tinc a la cintura, estiro una mica enrere i endavant. I amb això estem treballant el tríceps, la part de darrere. Molta gent diu les pallaringues que me penja el braç. Doncs aquest serveix per aquesta part. Jo ara m'he posat dreta perquè veieu ben bé el treball, però podem estar més còmodes i ens assentem. Si cansa molt, repeteixo, fer els dos braços alhora. Primer en fem un, en podem fer primer un, i llavors en fem l'altre. I amb això treballem el tríceps. Molt bé. Perfecte. Molt bé. Amb aquest ara hauríem treballat una mica d'espatlla, aquí suau, una mica de bíceps i una mica de tríceps. I ara treballarem una mica la cintura i ho farem asseguts. Ben senzill. I fins i tot si tenim l'espatller, sense tenir reposabraços, millor. Ben recolzats, baixem i pugem. Baixem i pugem. La panxa amagada, sense aixecar el gluti de la cadira. El gluti vol dir el culito. Estem ben asseguts fins allà on puguem. Mantenim l'esquena recta.
no fem això. Mantenim l'esquena recta, baixem i pugem. Baixem i pugem. I estem treballant una mica la cintura, que seria l'abdominal obliqu, amb la panxa amagada, baixem, pugem. I suau, Sobretot amb el cap, no baixem bruscament, que no ens maregem, sinó baixem, pugem. Baixem, pugem, i ho farem per l'altre costat. Baixem, pugem. Baixem, pugem. Suau, i mantenim l'esquena recta. Fins allà on puguem. No per voler baixar més, ens tirem endavant, que llavors no faríem el treball que volem. De costat, molt bé. De costat, molt bé. Si en volem fer una mica més senzill, també podem fer, girem un costat i girem l'altre. Girem un costat i girem l'altre. Podem girar el cap i si algú té problemes de vertigen o es mareja, que no giri el cap, que miri endavant. Aquest tant el podem fer, el que estic fent ara, tant el podem fer aquí asseguts, com també ens podem posar drets. Ens podem posar drets i girem a un costat i a l'altre. O imaginem que tenim el respatller de la cadira aquí darrere, anar a tocar a un i anar a tocar a l'altre. Un i l'altre. Un i l'altre. Un i l'altre. Un. Molt bé. I amb això treballem una mica la cintura i també treballem l'abdominal. I llavors una forma senzilla de treballar l'abdominal, com he apuntat al principi, és sempre mantenir la panxa amagada sempre que recordem. Fem tots els exercicis, ja sigui drets, de cames, ja sigui a casa, caminem, ja sigui quan puguem sortir al carrer, amagar la panxa endintre, agafar aire i aguantar. Aguantar la panxa i deixar anar. Però sempre intentar portar la panxa amagada. És molt important que si treballem bé l'abdominal i el tenim fort, la lumbar no patirà. No entraré amb abdominals que m'han sortit abdominals hipopressius, no. Jo només dic amagar la panxa. Amaguem la panxa en bona posició i deixem anar l'aire i relaxem. I amb això ja estem treballant una mica el que és la faixa abdominal. En aquesta sessió hem fet una mica d'escalfament, hem treballat una mica de cames, els músculs més generals, hem treballat una mica d'espatlles, bíceps i tríceps, i ara tocaria, al final, fer estiraments. Jo no me dedicaré a fer estiraments perquè companys meus ja ho han fet vídeos. Ara el que farem serà alliberar una mica energies, relaxar, perquè és important, quan hem treballat tot el cos, estirar, tornar a la longitud dels músculs, és important. I ara el que faré serà una relaxació una mica més dinàmica, alliberar energies, tot fora. Podem picar una mica les cames, endavant i darrere, molt bé. Endavant, enrere, els braços, expulsem, saltem, tot fora, gràcies, ben aviat ens podem tornar a veure amb tots els nostres monitors amb els parcs i gaudir de l'aire lliure i agafem aire, això és important, agafem aire pel nas, deixem anar per la boca, agafem aire pel nas, deixem anar per la boca. Agafem aire pel nas, deixem anar per la boca. I una més. I deixem anar. Heu vist que aquesta sessió és una sessió apta per totes les edats. Si es vol més intensitat, fem més repeticions. I treballem una mica general, una mica tot. També us convidaré que penjarem altres vídeos de parts, de treballar més el tronc inferior, el tronc superior, que han fet companys. Esperem que aquest vídeo sigui una manera d'apropar-nos a més, veure que no ens oblidem de vosaltres, que procurem per la vostra salut i que passi el confinament d'una manera més agradable. Moltes gràcies i fins a la propera. Fins ben aviat. Una abraçada virtual.